què tal? Benvinguts aquí al Racó de Robert, l'Espai Freak en català, i avui vídeo especial, que estic de vacances i hem vingut a passar el dia aquí, a veure si ho veieu. Aquí a la Barnet. I res, família, venim a passar el dia aquí, farem uns quants vídeos i ens veiem. Fins ara. Bueno, família, ja estem a dins. Hem entrat al parc i anem a fer una ruta, una volta. Anem a veure com està l'ambient. Hi ha força gent. Per ser un dilluns laborable hi ha força gent. Però bueno, anem a fer una ruta. I res, família? Anem per aquí. Anem passejant per aquí i anem avisant. Vinga, fins tothom. Que em mato. Vinga, família, fins ara. Família, seguim aquí a dins del parc. Intentarem pujar aquí a l'atracció de Superman, o si no ens pujarem almenys anirem a les botigues a veure què trobem a dins de les botigues. I bueno, el parc està bastant tot. Aquí seguim al parc, estem fent la volta de reconeixement al parc i anem a la primera parada, que anem a buscar la Scooby-Doo. Anem a buscar la Scooby-Doo i molt bé, al parc fa un dia espectacular aquí a Madrid avui. I res, sortim ara d'aquí del Far West i ens dirigim a la zona infantil a pujar-nos a la del Scooby-Doo, la primera parada que farem avui. Vinga, fins ara! Vale, va. Vinga, va, va. Vale, vam buscar de l'atracció, va. On és? Aquí, no? Mira, va. Aquí per allà. Per aquí, a veure.
fer el que ens agrada venir a fer aquí al parc, que és anar a comprar els partítics, productes del parc, jo, i res, anirem a entrar i anem a veure què tot. Fins ara! Hola família, seguim aquí al Parc Warner de Madrid, que hem sortit a comprar les 4 cosetes d'aquí de les botigues, una mica, i res, vull que mireu aquí al llac, allà com fan. Per altres anys feien espectacle aquí, l'espectacle d'aigua el feien aquí, i així està. Ara us canviem perspectiva, però bueno, perquè veieu que aquí seguim i que això és una meravella. Seguim aquí al parc, que hem de sortir de l'Scooby-Doo. Què tal l'Scooby-Doo? Bé, no? Molt bé. Molt divertit. Els he païsat a tots els del meu vagó, però bueno, és una atracció molt divertida, que val molt la pena venir i pujar-s'hi i gaudir. I res, família, seguim per aquí fent voltes pel parc. Anem a la segona atracció. Vinga, fins ara. Oh, que maco tot. El garatge de les produccions de Hollywood. Oh, mira, hoy entrarem. Ciutat de platja, Hollywood. Merda, ja t'hem liat.
Entonces, Los Ángeles, San Francisco. Oh, la ciudad al cine. Vale, pues. Família, fins aquí el vídeo aquí a la Warner, unes vistes precioses, un dia espectacular. Com veieu aquí ens despedim ja gairebé d'aquest vídeo doncs això, aquí amb el tio Rabo, ens despedim d'aquest vlog que hem fet avui, recordant aquí a la Warner. Ens hem passat molt bé, hem pogut veure els nostres friquis, heu vist botigues, igual que les meves, hem comprat coses. Allà us ensenyo, hem comprat coses. I res, família, doncs fins aquí, esperar que us hagi agradat el vídeo, ja sabeu, compartiu, seguiu, compartiu a tothom. I res, espero fer-ne més aquests vídeos, si us han agradat, i a la propera, doncs, ens veiem aquí pel vídeo. Vale, família, així que vinga, ens veiem. Adeu!